Ja sé què vols saber. Vols saber si he disparat 6 trets o 5 només. Doncs la veritat és que amb tant d'enrenou jo també m'he descomptat. Però com que això és un Magnum del 44, el millor revòlver del món, capaç de fer-te volar el cervell d'un sol tret, t'hauries de fer una pregunta. He estat de sort? Oi que sí, Pàtol? Ei! Ara ho he de saber.